Hola, què tal? El meu signe és aquest i el meu nom és Andrea. Bé, ara us presentaré el perfil de mediador comunicatiu. I qui és el MECO? És un perfil professional que es va crear fa poquet perquè va aparèixer aquesta necessitat en la societat. Llavors, quins són els seus usuaris? En quina persona es treballaria el MECO? Doncs bé, podria treballar amb persones sordes, com per exemple no tinguessin suficient amb una interpretació d'un intèrpret, o també persones sordcegues, o també amb persones amb problemes cognitius o afectacions a la comunicació, llenguatge i parla. Si parlem de persones sordes, què faria el mediador comunicatiu? Quina seria la seva tasca? Doncs bé, seria un pont de comunicació, sempre que aquella persona no tingués prou amb un intèrpret. Llavors el mediador podria ampliar aquesta informació o resumir-la o adaptar-la. Si parlem de persones sordcegues, el mediador comunicatiu tindria la tasca de guia i fer un suport d'acompanyament també a aquesta persona i també en aspectes comunicatius. Si parlem de persones que tenen alguna afectació cognitiva o problemes de la comunicació, llenguatge i parla, el mediador comunicatiu podria, per exemple, elaborar material per facilitar la comunicació, com poden ser els SACs, que són sistemes augmentatius o alternatius de comunicació. També el mediador podria participar o intervenir tot el que va relacionat amb habilitats socials o en dinamització de grups. Bé, al col·lectiu de mediadors pensem que podem treballar molt bé a dintre d'aquesta empresa, que en aquest cas és Proceat, perquè els mediadors comunicatius podem tenir contacte i serveis amb una persona individualment o podem treballar dintre d'un equip multidisciplinar amb altres professionals, com per exemple el psicòleg o l'integrador social del centre. Doncs molt bé, fins aquí, gràcies per la seva atenció.